Jo soc Nel. Pacora. Això. Minut millor. Ja em deixarà vostè parlar, ja. Les digues. Aquí té vostè. Xocolate! Xinxe, quin bon humorista que fa. Això serà per mi? Sí. Pues mira, a la taula ja... ¿Qué vostè què pensa? Que estic bo o què? Massa. Què no pregunta jo? Che, això és per mi? I vostè m'ha dit que sí. Entonces no era aquella chiquilla que anava sempre amunt i avall sense bragues per allí?